periódico titulat Crítica de l'elogi de l'Islam, on deia que textualment és incomprensible la fascinació que senten per aquesta religió que manté costums, prohibicions i opressions contra la dona molt pitjors que les que defensa l'Església Catòlica. El dia 26 de gener, també al periódico, Pilar Rahola s'hi afegia amb un article titulat El vel islàmic com a perversió. I entre d'altres coses escrivia: el rostre forçadament amagat d'una dona apunta ideologies fonamentalistes que basen en la seva opressió una concepció antimoderna de la societat. El dia 30 de gener, en Deye Andújar, vicepresidenta de la Junta Islàmica Catalana, li contestava amb un article que en aquest cas titulava Crítica de l'insult a l'Islam. I entre d'altres destacats deia: en les seves allisonadores crítiques ens tornen a repetir els prejudicis que per desgràcia sentim sense parar fins a cansar-nos. I en relació a la Pilar, escrivia: Rahol afirma que les mesquites del nostre país, els musulmans, alimenten un discurs antioccidental, antidemocràtic i clarament antimodern. Ella deu saber-ho perquè hi deu haver anat moltes vegades a resar. Una ironia, sarcasme, si em permet, senyora Andújar, perquè vostè sabia perfectament que la senyora Rahola no entra a les mesquites, no? I després la Pilar Rahola va escriure una altra contra... N'he visitat moltes. A resar? No, és el que deia ella. No em correspon. El dret a la crítica a l'Islam era l'altre article que la Pilar va publicar per contestar a la senyora Andújar, i va anar, pensi-s'ho dues vegades abans d'assenyalar-nos amb el dit i acusar-nos d'insultar l'Islam, perquè la Pilar creia que, tal com estan les coses, els sectors més fonamentalistes es poden apuntar als atacs indiscriminats només que per una crítica que una persona determinada es pugui fer des d'un diari. Tot això, de moment, no sé si ha acabat o no, va portar un altre article de la senyora Andújar. Aquesta mena de discursos creen un estat d'alarma social, de sospita latent, en què qualsevol musulmà es converteix en un terrorista potencial, en un fanàtic retrògrad i misògin. En definitiva, vostès dues s'han estat intercanviant, encreuant opinions a través del periòdico, i avui són aquí cara a cara, cosa que els agraeixo, li agraeixo moltíssim, senyora Andújar. Val a dir que la senyora Andújar, si no ha pogut venir abans, és perquè per una qüestió estrictament personal estava fora del país i no li permetia de ser en directe en aquest programa, i per tant és per això que acabada d'arribar ha tingut la gentilesa de venir. Què li vol dir a la Pilar, o què li vol dir la Pilar a la senyora Andújar, que encara no s'ho hagin dit? Jo crec que hi ha un problema de fons, i és un problema estratègic, no? De com enfocar els problemes. Evidentment no som conscients en el món musulmà, dins dels musulmans, que hi ha una problemàtica molt concreta contra l'opressió de les dones, i moltes vegades s'utilitza l'Islam d'una manera incorrecta. Amb això estem d'acord. Hi ha un patriarcat que s'està fins i tot reforçant, no? Últimament, des dels últims 20-30 anys, s'està cada vegada reforçant menys. Doncs una cosa és fer una anàlisi de la situació actual, i una altra cosa és transposar tota aquesta problemàtica del món musulmà, que ja és molt ric, hi ha molts països, perquè dir molt musulmà què vol dir, no? Hi ha unes realitats diferents, no és igual el que passa a l'Iran, que el que passa al Senegal, que el que passa al Marroc, etc., a l'Aràbia Saudita, etc., no? Ni tampoc el que passa a Europa. Els països europeus té una altra problemàtica, es barregen molts temes, es barregen problemes d'immigració, problemes socioeconòmics, problemes polítics. Llavors, tot això, intentar justificar tota una sèrie d'opressions i de discriminacions només en el tema religiós, jo crec que és un problema no només d'enfocament, però un problema estratègic. Si realment volem que totes aquestes discriminacions s'aturin, que realment hi hagi una igualtat, s'ha de poder parlar i s'ha de poder enfocar els problemes d'una altra manera. Llavors, no estem en l'objectiu final d'igualtat, amb això estem d'acord, però sí en la manera d'enfocar els problemes i les estratègies de posar en marxa. Vostè creu que la Pilar té prejudicis sobre l'Islam? Prejudicis i certes ignoràncies, perquè hi ha generalitats que quan realment aprofundim en el coneixement dels textos sagrats i de les tradicions del profeta, afirma coses que afirmen els fonamentalistes. Llavors, els extremistes i un cert corrent del feminisme molt laic, molt contra les religions en general, i no només amb l'Islam, perquè ja se sap que hi ha una tradició patriarcal misògina de moltes religions monoteistes, moltes, tres, no? Doncs vull dir que arriben a tenir un discurs molt similar, i llavors o estem amb els fonamentalistes o estem amb l'altre extrem, no? I els debats es polaritzen massa. Llavors, els termes mitjos, el que intenta fer de pont, és molt difícil, perquè cada vegada ens demanen que
bueno, pues mira lo que diu el Corà, llavors et citen, etcètera, etcètera, ja se sap, no? I llavors dius, no, però bueno, aquesta és una interpretació molt literal i no es pot ser literalista. Llavors els que ataquen també els musulmans en la seva pràctica diuen, però és que ho diu l'Alcorà. Llavors tenen el mateix discurs i, com se sap, no, els extrems acaben tocant. No acabo d'entendre aleshores per què has acceptat la invitació. Tinc prejudicis, estic en l'extrem, em toco amb els fanàtics. Què fas aquí? Home, pues intenta aclarir al públic, el primer, públic quines són les ignorància. T'he escoltat amb molta tranquil·litat. Jo crec que si algú toca i per tant acaba justificant un discurs des del meu punt de vista integrista són plantejaments com el teu, i ara intentaré explicar-ho. No, no és un debat estratègic, és un debat conceptual. Per tant, és de fons. El primer que a mi em sap greu, perquè jo en canvi no nego la possibilitat de debatre amb tu, és la negació del debat. Si tu em situes fora de la lògica democràtica, o si em situes en la família dels insultadors o dels prejudiciosos, ja estic fora, ja estic connotada, ja has matat en el missatger. A partir d'aquí el missatge t'interessa poc. L'única cosa que de moment hem fet tu i jo, i espero que ho anem perfilant i potser arribarem a un terreny comú de debat, és negar-me i negar els crítics. El primer que fas és, quan respons un article meu, en el qual jo no parlava de religió sinó d'ideologia, perquè m'has llegit poc. He fet molts articles on he dit sempre la religió no és el problema és la ideologia. I l'ús... Vostè no m'ha llegit tampoc doncs, gaire, escol... Doncs, no, deixa'm ara. Sí, sí, jo és a dir, parlar, jo tinc articles que escrits que posa. L'islam contra l'A, hi ha un, per exemple. L'ús de l'islam per anar en contra de la pròpia religió. El principal enemic de la religió és la ideologia perversa que l'utilitza. El problema no és Déu. Això en trobaràs, busca per l'internet, molts d'articles meus. No trobaràs un sol article on jo plantejo un tema religiós perquè no m'interessa, no és el meu debat. El meu debat és sobre ideologies. Però clar, si jo faig aquest plantejament, que evidentment és discutible, si jo dic l'ús privat, perdó, l'ús individual del vel vinculat al dret a la llibertat, no hi tinc res a dir, però la pressió social, religiosa, política i legal perquè les dones es tapin és un problema, estic fent un plantejament democràtic amb el qual pots estar-hi d'acord o no. Què em respons? Que insulto l'islam. D'entrada ja em poses a sota, sota de la diana, per altra banda, una diana dialèctica, però que alguns poden interpretar d'una altra manera. Després, quan et contesto, i et parlo de moltes, que te'n podria citar moltes més, ciutadanes musulmanes al món, totes elles, per cert, condemnades a mort, que han estat crítiques des de la seva fe religiosa amb l'islam, tu dius que són islamofobes. Et presento, per exemple, a una diputada somalí, que tu saps perfectament que està condemnada a mort, per haver treballat en una pel·lícula on es denunciava l'ús pervers que es fa de l'A per l'opressió de les dones. I van matar a Theo Van Gogh, vull recordar. Amb ella la condenen a mort. Ara està refugiada. És una dona islàmica, és somalí, va patir ablació. És crítica. I tu què dius? Que practica l'islamofòbia. La pregunta que jo et faig en deia, i perdona si no pronuncio bé el nom, però ja me la vendré bé, la pregunta que et faig és, què passa? Tu tens l'única interpretació de l'islam? Ets la veu de l'islam al món? O resulta que les dones que parlen críticament amb el vel, críticament amb totes les sures que utilitzen a Allah, per anar contra la llibertat de la dona, resulta que no són islam? No, evidentment que no. Ah, fantàstic. Evidentment que no. I torno a repetir el que dius des del principi, que els extrems se toquen i tenen un discurs molt similar. I fer un discurs tan reductor d'assimilar que una dona que se suposa de tradició musulmana perquè va néixer en un context musulmà està condemnada a mort i llavors que això no està ni dret a criticar l'islam, jo crec que és molt reductor i arribar a un cas puntual extremista de criminals, que això si es fa una investigació i s'acaba arribant a trobar quines persones han amenaçat, etc., això és motiu d'anar a la presó i de jutjar-ho aquí. Però això no és islam. Però com pot produir el problema del terrorisme? És un problema d'aquesta manera. Ara em deixes a mi parlar, abans m'ho has demanat, doncs ara igual. Llavors, jo el que vull dir és que el que no es pot ser, les paraules són molt importants. Llavors, evidentment, criminals i gent fanàtica, n'hi ha musulmans ateus agnòstics, hi ha misògins, hi ha maltractaments de dones aquí a Espanya i a Catalunya, malauradament, que no té res a veure amb la religió. Llavors, identificar-ho tot amb una anàlisi sobre l'islam, perquè ho has dit tu, és l'islam, doncs jo també, com amb la meva llibertat d'expressió, jo dic no és islam, això és una interpretació d'una estructura patriarcal que el que fa és, a més és que és contraprudent aquest tipus de discurs, perquè és que és contraprudent i torno a dir, és estratègic. Insultem prejudicis contra... No, he dit que és contraprudent. No t'està insultant, t'està dient... No, no, dic insultant nosaltres. Estic dient que és contraprudent, perquè
ha de tenir la capacitat de posar-se a la pell de l'altre per entendre. Llavors, si fem un discurs, el típic discurs, faig una mica l'advocat del diable, mira que sou retrògrades, mira que maltracteu a les vostres dones, mira que això, que això, que això i que l'altre, que ja ens ho sabem de memòria, què farà? Farà un mecanisme d'autodefensa que dirà, doncs amb més raó, com que els occidentals, els incrèduls i tot aquest discurs extremista ens estan dient que som això i això i l'altre, amb més raó és islam, amb més raó. Llavors nosaltres venim a dir, nosaltres i els que tenim una perspectiva feminista en el sentit d'igualtat de drets dintre de l'islam, és dir, escolta'm, no, llegim les nostres fonts, llegim les nostres tradicions, anem a veure el que feia el profeta en la seva època, a veure si és veritat el que fan aquests extremistes. I resulta que no. És que aquest és un tema, jo crec, realment de fons. Primer, jo no estic d'acord que em diguis el que he de dir o pensar en funció de l'oportunitat. Has començat dient s'ha de poder parlar de tot i acabes dient-me sobre què he de pensar, si és estratègic, si és oportú. No, perdona'm. El gran problema que tenim amb aquest debat és que la majoria no gosen fer aquest debat i fer-lo en els termes que tu i jo el fem. Per tant, home, per poder entendre'ns, perquè jo penso que ens hem de poder entendre, traiem de la taula alguns conceptes que són molt incòmodes. Jo no t'he dit a tu que insultis a ningú. Tu dius que jo insulto l'islam. Jo no t'he dit a tu que hagis de parlar en nom de tots, però tu consideres que jo els ataco a tots. Repeteixo que no m'has llegit, però tornaré a posar damunt de la taula. Mira, si el debat fos estrictament religiós, també tindria alguna cosa a dir, però el tindria que dir de la teva religió, de la meva i de totes. Jo crec que globalment, m'és igual el que va dir un senyor que tu dius profeta fa 1.500 anys, globalment els grans profetes de les religions han estat misògins, formaven part de societats que ho eren. I home, si llegeixes l'Alcorà fa una mica d'angúnia en alguns conceptes. També la Bíblia, que l'he llegida molt en èpoques determinades. I encara la llegeixo. Perdona, una pregunta molt breu. Saps l'àrab? Saps llegir l'àrab? Jo tinc la traducció catalana, però no em vinguis... Això és el mateix que feien els ortodoxes religiosos quan deien que no podien llegir la Bíblia en català. No, clar, la llegien en llatí. Tu has de llegir només en àrab, no? Que a mi em passa el mateix, que jo no llegeixo àrab, i llavors segons quines traduccions agafes, doncs tens un problema també d'accés al... Però fins a quin plantejament acrític que tens de la religió. És a dir, resulta que el que va dir un senyor fa 1.500 anys va a missa, o va en el que cas a la mesquita, és igual. És inapel·lable, és indiscutible. Tu dius que no entres en qüestions espirituals, ara ho estàs fent. No, no, la meva és una anàlisi social, no és una anàlisi religiosa. No té res a veure. Jo la fe que tu tinguis se me'n refot, entén-me? Sí, sí. Com la que tingui la meva mare, que no és la teva, són diferents. Des de la perspectiva social, em trobaràs a favor en la defensa de la migració. Em trobaràs a favor, i m'hi has trobat sempre, en la lluita social perquè no hi hagi marginació. Em trobaràs a favor de societats multiculturals i multireligioses. A mi, a la Falcón, que hi va escriure, i unes quantes més, que tenim en aquest tema postures molt compromeses, no ara, des de fa anys. I no em trobaràs a favor en la defensa que aquesta religió en concret és alliberadora per la dona, perquè fas una mica de trampa en l'anàlisi, perquè tu vens i em dius aquí, oh no, és que som els que volem el punt mig entre els radicals, i ens situes en la radicalitat. No dius res de la pressió dels imams en els barris de Barcelona i de Catalunya. És que no m'has deixat parlar, perquè com que parles tant, doncs clar, no puc dir moltes coses que m'agradaria dir, i ja sabem que a la tele tenim molt pocs minuts, moltes coses per dir, i molt complicat. Mira, hem parlat al mateix de temps, el que passa és que tu has decidit no escoltar-me. No, mira, el que passa, i tinc una mica de, si vols, un enfocament una mica més, amb una perspectiva més gran, perquè conec molt bé el context francès i visc a França. Llavors, estem veient, ara actualment es parla ja de 5a generació, i el teu discurs, i torno a repetir perquè el sentim també allà, hi ha un sector feminista que té un discurs molt així, i és totalment contraproduent. I el que està fent, i el que està fent és generar el contrari del nostre objectiu comú, que és la igualtat de... Perdona, no. Tu creus que els discursos com els de la Pilar són discursos que el que fan és radicalitzar els sectors de l'islam que no volen ser radicals o que no ho són? I donaré un exemple molt concret amb el tema famós de la llei contra el vel i tot allò dels signes religiosos a França. Jo soc professora i tinc contacte amb adolescents, és la meva feina. Mai hi havia 4 casos comptats a tota França. I es va voler fer una llei contra el vel. Doncs un discurs similar amb el que llegien els seus articles, el simbolisme de la submissió de la dona, etc. Què ha passat? Les dones, la majoria de... no dones, les adolescents, sobretot, a parlar, és una llei en l'àmbit escolar, no en general en el país. Llavors, què va passar? No hi havia realment una problemàtica. Llavors, moltes feministes van pressionar perquè es prohibís, perquè se les obliga i no sé què. Bé, tot aquest discurs que ja vam conèixer.
I llavors què va passar? Que les noies que gairebé ninguna s'havien ni plantejat posar-se el vel, que era una gran minoria, una gran minoria, i no, home, em diràs tu que jo fa 5 anys que visc a França i conec molt bé el context francès, i soc professora i conec les adolescents, i et puc dir estadísticament el número de noies que porten el vel. A la classe no hi havia ninguna, hi havia una o dos. I es va voler fer una llei que no era necessària. Es podien haver arribat a pactes... Conclusió, quantes n'hi ha ara? Ara moltíssimes més. Moltíssimes més. S'ha generat... És a dir, per la via de la prohibició s'ha generat simpatia. Simpatia perquè ens esteu... no parlo del meu discurs, estic fent el discurs d'aquestes noies, doncs com que m'esteu tocant amb una identitat, m'esteu prohibint que me pugui expressar com vulgui, llavors ara me'l posaré. Què fan? Porten un mocadoret al coll i quan travessen la porta de l'escola se'l posen. I diuen, jo tinc la meva... És un dret... i més aquí a Catalunya, de poder expressar lliurement la seva religió. Una de les coses que em preocupen més és que dono la impressió que tot aquest fenomen està fora del món. És a dir, i que a més tot és culpa sempre de lleis occidentals o de lleis democràtiques o de països democràtiques o del que fa Europa, del que fa Estats Units. Mai la culpa la té cap país islàmic, cap ideologia islàmica, cap teòric de l'islam, mai. El problema de la llei, que jo l'he seguit molt, no dic a França, però llegeixo gairebé cada dia a la premsa francesa. I jo ja sé que tu menysprees les dones feministes musulmanes, com la Fadela Mara, que han fet organitzacions en contra de la discriminació de la dona. Bueno, i que això són que sigui que musulmana diuen... s'hauria de veure. És algeriana. Bueno, però clar, i que, no, home, ja i sé. Que, tot i que no ser d'algeries de ser musulmà. I el Bin Laden tampoc és musulmà, no? Això és una identificació molt simple. No? Sí. Immigrant igual a musulmà. No deia, a veure, ella jo diu... soc d'aquí i soc musulmana. Vull dir. A veure, jo no soc ningú per decidir qui és islam o no. Ella diu que ella és musulmana. Ella diu que ella és creient. I em sembla a mi que tu no ets la Inquisició catòlica ni la musulmana per decidir qui és i qui no és islam. Però ella no representa a més que la seva veu. I jo represento només a mi. Ella representa una organització que es diu Ni Putes Ni Sumisses, en la qual hi ha moltes dones d'origen musulmà i de creència musulmana que estan en contra de l'opressió de la dona. Però és que el que és més fort ja no és només que tots els que són crítics amb l'islam, les pulses de l'islam, no hi són. La diputada somalí és islamofoba, la francesa no és musulmana. O sigui, ningú, resulta que el pensament crític no existeix en l'islam. Ens l'hem de creure tot. Però clar, si això fos senzillament una qüestió de lleis democràtiques franceses, occidentals, podria fins i tot estar d'acord amb tu. Aquesta llei ve després d'una pressió brutal, d'una ideologia que es diu fonamentalisme islàmic, que té tot el diner del món per propagar-se, que fa una pressió brutal sobre el tema de la dona, que afecta directament als barris on hi ha musulmanes, a les quals s'obliga a tapar, a no tenir drets, a que als 14 anys se'ls treuen de les escoles. És a dir, resulta que obvies tot el fenomen que existeix al voltant d'una ideologia que és perversa, que tu t'hauria de preocupar, perquè això sí que insulta l'islam. És a dir, que et preocupi jo, que defenso els drets, i que no et preocupin tots els bojos que maten gent en nom de l'islam. No, em sembla un error de gruix. Socialment, no. I després et vull dir, finalment, a la idea de que el vel és la metàfora de l'opressió, és un concepte que he llegit amb musulmanes. No me l'invento. L'he llegit amb musulmanes que, segons tu, també no deuen ser musulmanes. Bueno, jo... Però no les expulsis de l'islam, dona. Jo no he expulsat a ningú, però... Que no ets la comissària política. És que ningú ens pot imposar... Bueno, tu tens una visió. Sí, l'última cosa que volia comentar. Si l'havies dit finalment. Llavors, finalment, aquests fonamentalistes d'Aràbia Saudí i aquests tipus de països, Pakistà, on hi ha totes les violències contra les dones, etc., no hem d'oblidar que, a més, són els aliats... Són els aliats... Són els aliats dels Estats Units, que, a més, pues sí, evidentment... La culpa la té Occident sempre. Sempre, clar. No, jo no he dit això. Mai, jo no he dit això. Mai té cap els imams que ens arriben Iran, aquí, tampoc. Els imams que ens arriben aquí no són representatius de ningú. T'arriba gent fonamentalista que estan pagats per uns estats que són aliats dels americans, només estic dient això. Jo crec que hauríeu no, de practicar no el pensament crític en l'islam ens aniria molt millor. Sí. Que i no demonitzar les dones que fan el pensament crític, perquè les expulseu, les demonitzeu i a sobre alguns les amenacen de mort. Pues, quina llàstima no que les musulmanes no t'escolten, no perquè no fa el contrari del que dius, mira, és contraproduent. Depèn de el que queda... El jo crec que no fas la llibertat. El que queda d'aquest cara a cara... És una qüestió, si em permeten, que em sembla molt interessant. Perquè la senyora Andújar manté que les crítiques que reben, sobretot aquelles persones, com ella mateixa aquí exposa, que estan per evitar les radicalitats, són crítiques que, involuntàriament, per descomptat, empenyen a les radicalitats.
I aquí sí que entraríem en una qüestió de fons que, evidentment, necessita no només un cara a cara, ni que tinguéssim ara tots els minuts que no tenim fins a acabar el programa, que són pocs. És al revés. Necessitaria moltes altres possibilitats. I, evidentment, vostès saben que les disposen en aquest programa sempre que vulguin. Gràcies. Fins a quin punt, en un moment determinat, la crítica legítima empeny a una radicalitat per qui no vol acceptar la crítica? Aquesta és la qüestió que deixem avui sobre la taula. Jo crec que és el seu discurs el que empenya la radicalitat perquè el justifica. Bé, d'acord. O sigui, aquí estem en un punt d'empat. Tu penses això i ella pensa allò altre. Bé, no sé si és un punt d'empat o no. Llibertat d'expressió a totes bandes. També per allà, no hi ha doble... Sí, però la... També per les dues germanes. Evidentment. No ho sembla. Sí, sí. Són les 12. Senyores, moltes gràcies.